Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a aquest acte d'inauguració del curs 2014-2015 dels estudis catalans a les universitats de l'exterior. Membres de la comunitat universitària, senyores i senyors, us dono la benvinguda a aquest acte que se celebra a la Universitat de Girona coincidint amb el 20è aniversari de la xarxa Vives d'Universitats i en el marc de la col·laboració amb l'Institut Ramon Llull. Com a president de la institució que reuneix les universitats dels territoris de parla catalana i com a rector, és un honor rebre-us en aquesta sala de graus amb motiu de l'obertura de l'any acadèmic dels estudis catalans a les universitats de l'exterior. Des de l'any 2008, la xarxa i l'Institut organitzem conjuntament aquest acte, que han acollit anteriorment ciutats com la de Palma, Gandia, Lleida, Castelló de la Plana i Barcelona. L'objectiu, ahir com avui, és posar en valor als nostres territoris la tasca del professorat que treballa arreu del món amb la llengua i la literatura catalanes. A continuació, coneixerem els detalls del seu treball durant el curs passat i després recordarem les principals fites dels primers 20 anys compartits per les universitats en el si de la xarxa Vives. Tot seguit, podem gaudir de la lectura del llistó inaugural del curs a càrrec del professor Regina. Ara té la paraula el senyor Andreu Bosch, director de l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut Ramon Llull. Quan vulguis, Andreu. Magnífic rector de la Universitat de Girona i president de la xarxa Vives d'Universitats, director general de Recerca de la Generalitat de Catalunya, director de l'Institut Ramon Llull, vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans i vicepresidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats acadèmiques i institucionals, senyores i senyors. La meva intervenció vol donar compte, en primer lloc, de la tasca de l'Institut Ramon Llull de promoció dels estudis catalans a l'àmbit universitari de l'exterior en el decurs de l'any acadèmic 2013-2014. En segon lloc, complementaré aquesta exposició amb un audiovisual elaborat per l'Institut arran de la celebració de les 28è Jornades Internacionals per a Professors de Català d'aquest juliol a la Universitat de Lleida. És sabut que l'exercici 2013 es va caracteritzar per una significativa reducció pressupostària d'acord amb la conjuntura econòmica, la qual cosa va determinar una reducció del nombre d'ajuts a la docència d'estudis catalans a l'exterior per al curs 2013-2014, amb l'aplicació de criteris de qualitat acadèmica d'aquests estudis i de corresponsabilitat de les universitats. En aquest sentit, vull remarcar que des de l'Institut Ramon Llull s'han dut a terme accions directes amb les universitats de la xarxa amb l'objectiu d'aconseguir un major grau de cofinançament que finalment ha permès de garantir la continuïtat d'aquests estudis a més d'un centenar d'universitats, de les quals 88 amb finançament directe de l'Institut Ramon Llull i 19 amb recursos propis. Cito aquí també específicament els tres convenis amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la Universitat Jaume I de Castelló i la Universitat de València en relació als estudis a Cambridge, a Amiens, a França i a Torí, i també el conveni amb la Universitat d'Alacant pel que fa als estudis a la Universitat París 8. També hi ha hagut actuacions per ampliar la xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior. A l'abril es va iniciar docència a la Universitat d'Estudis Estrangers de Tòquio amb 25 estudiants del nivell inicial de català i d'un nombre equivalent d'inscrits al curs de cultura catalana impartit en anglès. Actualment estem enllestint els acords amb les universitats de São Paulo i amb la Universitat d'Estudis Estrangers de Pequín per iniciar docència d'estudis catalans precisament el 2015. També ha estat un molt bon curs amb l'aprovació i la implantació de tres minors en estudis catalans a les universitats nord-americanes de Montreal, al Quebec, i de Chicago i Massachusetts, als Estats Units, amb enfocaments curriculars molt interdisciplinaris. Un reflex també de la tasca silenciosa però intensa de l'Institut Ramon Llull per afavorir la consolidació dels estudis.
En aquesta línia cal destacar també la consolidació dels estudis de grau i de màster de traductologia a la Universitat de Leipzig, Alemanya, amb el suport de l'Institut Ramon Llull des de 2010. O, per citar altres casos, al Regne Unit s'han implantat els minors de grau a les universitats de Liverpool i de Birmingham o un màster a la Universitat de Sheffield. Des del programa de suport a centres d'estudi i càtedres de professors visitants, l'Institut ha continuat contribuint al programa acadèmic i de recerca dels centres d'estudis catalans de la Sorbona i de la Queen Mary de Londres. Per altra banda, la càtedra Joan Coromines de la Universitat de Chicago la tardor passada va programar un curs de Xavier Pla, precisament de la Universitat de Girona, sobre cinema i literatura. La càtedra Juniper Serra de la Universitat de Stanford, sota la direcció de Joan Ramon Resina, que avui pronunciarà la lliçó inaugural, va comptar el 2013 amb dos cursos sobre literatura catalana a càrrec de Simona Skrabek, de la Universitat Oberta de Catalunya. Finalment, la càtedra Rodoreda de la City University of New York, en el marc dels programes de doctorat del Graduate Center, va comptar el 2013 amb els seminaris de cinema català de Jaume Martí Olivella, de la Universitat de New Hampshire, i un altre sobre planificació lingüística a càrrec de Xavier Vila, de la Universitat de Barcelona. Aquest 2014, Nora Catelli, de la Universitat de Barcelona, ha impartit un seminari de literatura comparada sobre narrativa catalana i castellana del segle XX. En l'àmbit de la recerca, l'Institut Ramon Llull continua donant suport a les associacions internacionals de catalanística. El novembre del 13, la Universitat de Manchester va acollir el 59è col·loqui de l'Anglo-Catalan Society, que es va centrar en el cinema i les produccions audiovisuals catalanes, amb la participació d'Isona Passola, entre d'altres. I aquest setembre s'ha donat suport al 60è col·loqui de l'associació celebrat a la Universitat de Cork, a Irlanda, centrat en memòria i cultura de la commemoració dels territoris catalanoparlants. L'octubre passat va tenir lloc a la Sorbona el col·loqui de l'Associació Francesa de Catalanistes dedicat a la llengua, la cultura i la història de les Illes Balears. Així mateix, hem contribuït a la publicació dels dos darrers volums de la revista italiana d'Estudi Catalani de l'Associació Internacional d'Estudis, de l'Associació Italiana d'Estudis Catalans i de la revista d'Estudis Catalans de la DECAFAU, i hem donat suport al 24è col·loqui de l'Associació Germano-Catalana Cultures en Contacte, que va tenir lloc a la Universitat de Bochum aquest mitjan setembre. El maig de 2013 es va celebrar el 14è col·loqui de l'ANACS a la Universitat de Toronto, amb les conferències plenàries de Joan Ramon Resina, de Stanford, i Dominic Kuhn, de la Universitat de Cambridge. I destaquem l'atorgament del Premi 2013 de l'ANACS al professor de la Universitat d'Indiana, Edgar Illes, per la publicació del llibre Barcelona, Ideologies of a Global City. Aprofito l'avinentesa per felicitar els darrers guardonats del Premi Internacional Ramon Llull, dotat per la Fundació Congrés de Cultura Catalana i la Fundació Ramon Llull, els lingüistes Max Wheeler, el 2013, i Juan Carlos Moreno Cabrera, de la Universitat Autònoma de Madrid, que rebrà el premi aquest novembre a Andorra per la seva defensa de la diversitat lingüística a l'Estat espanyol. Per donar més visibilitat als estudis catalans a les universitats de l'exterior, hem continuat donant suport a les activitats acadèmiques i culturals de la xarxa. Sense poder ser exhaustiu, vull citar el Simposi Internacional Salvador Espriu, que a finals de novembre passat va tenir lloc a les universitats Queen Mary de Londres i a Cambridge. Probablement la contribució més significativa a l'exterior a l'any Espriu. Hi van participar acadèmics de diferents universitats del Regne Unit que han estudiat l'obra espriuana, tant poètica com narrativa, entre els quals Gareth Walters de la Universitat de Swansea. A més, a Cambridge va tenir lloc una taula rodona amb els traductors de l'obra espriuana, Antonio Jiménez Millán, Cyrus Castles i Bob Denis. Si Espriu també havia estat protagonista l'any passat a la Universitat de Granada, aquest any ho ha estat Vinyoli, de la mà de Lourdes Sánchez, amb la conferència Un recorregut per la poesia de Vinyoli en el centenari del seu naixement, dins la Setmana Cultural Catalana d'aquesta universitat.
Entre moltes altres activitats, a cavall de 2013 i 2014, hem donat suport a la jornada sobre periodisme i literatura de la Universitat de Stanford, amb la participació, entre molts altres, de Tomàs Alcoverro, corresponsal a Beirut de La Vanguardia. Les setenes jornades de llengües i cultures iberoromàniques a la Universitat de Zadar, a Croàcia, el segon simposi de Catalunya a Austràlia, a la Universitat de Monash, a Melbourne, el col·loqui Gare de France, Lire le journalisme littéraire entre la France et la Catalogne, a l'Escola Normal Superior de Lió, la cinquena jornada universitària catalana-hongaresa a la Universitat Elta de Budapest, la dotzena edició del Fòrum for Iberian Studies a la Universitat d'Oxford i un llarg, etc. Sense oblidar els cursos d'especialització de la qualificació complementària a 10 universitats alemanyes en col·laboració amb la xarxa Vives d'Universitats. En l'àmbit de la música, a cavall de maig i juny, Joan Dausà va presentar el seu últim treball amb 11 concerts a Alemanya en universitats que ofereixen estudis catalans i que tenen l'oportunitat d'utilitzar els concerts del cantant com a proposta didàctica per treballar el català. A les aules, la gira neix d'una iniciativa que va sorgir l'any 2009 de la mà de diversos professors d'universitats alemanyes i que ja ha portat diversos grups catalans al país germànic, com ara els Amics de les Arts, l'Anna Roig i l'Ombra Tonxan, Paula Bajos, etc. En l'àmbit del cinema, l'any passat vam donar suport al cinquè cicle de cinema català de la Universitat de Massachusetts, amb la presentació de 7 pel·lícules catalanes, entre les quals Pa Negre, d'Agustí Villaronga i Els nens salvatges, de Patricia Ferreira. I l'abril passat, a la sisena edició del cicle, amb la presència de la directora Judit Colell, que va presentar també la seva pel·lícula 53 dies d'hivern a la Universitat de Harvard. També cito el quart cicle de cinema català, Gallec i Bas, de la Universitat de Birmingham, amb la projecció de La Plaga, de Neus Ballús, i els cicles de cinema català a l'Escola Normal Superior de Lió, la Universitat de París 3 o la Universitat de Santiago de Compostela. Finalment, en el marc de la col·laboració amb el Futbol Club Barcelona, arran de l'acord signat el 2012 per a la projecció exterior conjunta de la cultura catalana, ja han tingut lloc 4 jornades Barça i Cultura Catalana. A Glasgow, el novembre de 2012, amb Matthew Tree i els Amics de les Arts. A París, 3, el març de 2013, a la Universitat, amb un concert de l'Anna Roig. A la Universitat d'Amsterdam, el novembre passat, amb una taula rodona amb traductors de la literatura catalana al neerlandès i la projecció de la pel·lícula La Plaga. Totes 4 jornades han estat encapçalades per la conferència Barça, Esport, Cultura i Educació a càrrec del vicepresident del Futbol Club Barcelona, Carles Villarroí. Pel que fa als programes per a estudiants de fora del domini lingüístic, amb l'objectiu de completar la seva formació i millorar els seus coneixements, hem organitzat amb el govern d'Andorra la 12a i 13a edició del Campus Universitari de la Llengua Catalana, que s'han celebrat aquests 2 darrers anys a Andorra i a Girona amb la col·laboració d'aquesta universitat, de la Universitat de Girona. El campus també acull el guanyador dels irrelats, un concurs de microrelats per Twitter impulsat des de l'Institut, Ofir Feuerstein, estudiant de la Universitat Hebrea de Jerusalem el 2013, i Victoria Alexeeva, estudiant de la Universitat Estatal de Sant Petersburg, en van ser els guanyadors. Des de 2013 organitzem l'estada lingüística d'estiu a Barcelona amb la col·laboració del Servei de Llengües de la Universitat de Barcelona, adreçada a estudiants de català de les universitats i altres centres docents de l'exterior. L'estada ha combinat cursos de llengua de nivell elemental intermedi i de cultura catalana amb un programa d'activitats de lleure i d'intercanvis lingüístics i grups de conversa amb estudiants de la Universitat de Barcelona. El 2012 hi van prendre part una 40a d'estudiants procedents de 16 països i enguany una 30a més. Finalment, en l'àmbit de la certificació dels coneixements de català fora del domini lingüístic, l'Institut Ramon Llull va organitzar l'any 2013 l'11a convocatòria de proves per a l'obtenció dels certificats de coneixements de llengua catalana. Les proves es van administrar en 2 convocatòries a 67 localitats de 29 països d'arreu del món, amb 982 persones inscrites,
un 84,5% d'aptes als nivells, als diversos nivells, bàsic, elemental, intermedi, de suficiència i superior. Vull citar també la participació de l'Institut Ramon Llull al 44è Congrés de l'ALTE, celebrat a Barcelona el novembre passat, amb una presentació de l'evolució de la certificació de català conjuntament amb la Direcció General de Política Lingüística del Govern català. Acabo la meva intervenció volgudament amb el programa de formació del professorat de la xarxa. En primer lloc, vull remarcar que per consolidar estudis catalans a les universitats de l'exterior ens calen bons docents. Amb l'objectiu de cobrir les places vacants i de nova creació, el 2013 es van preparar dues convocatòries per a la selecció de professorat d'estudis catalans. La primera el mes de gener i la segona el mes de maig per a 16 universitats de 10 països, per a la qual es van rebre 165 sol·licituds. Unes xifres força simètriques a la convocatòria d'aquest any, amb 174 sol·licituds admeses, també per a 16 places vacants. I és aquí on vull fer un esment especial a la col·laboració de l'Institut Ramon Llull amb els diversos màsters i postgraus d'universitats catalanes de didàctica del català com a llengua estrangera o de segones llengües. Una oferta que afavoreix la formació específica dels candidats a ocupar aquestes places a universitats de l'exterior. En aquest sentit, l'Institut ofereix tutories de pràctiques en universitats de l'exterior a través de professorat experimentat en actiu. El curs 13-14 hem col·laborat amb els màsters o postgraus de la Universitat de Barcelona i la Universitat de Vic, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Girona, la Universitat de Lleida. I, naturalment, aquest 2014-2015 ho continuarem fent. En aquesta mateixa direcció s'adreça el curs de formació de didàctica de la llengua com a idioma estranger organitzat per l'Institut Ramon Llull, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la xarxa Vives d'Universitats, per les 5 edicions del qual ja han passat 200 nous llicenciats de Filologia Catalana, Traducció o Interpretació o altres llicenciatures en l'àmbit de les Humanitats. En segon lloc, i ara vaig acabant de debò, en l'àmbit del programa de formació per al professorat, convé remarcar les jornades internacionals per a professors de català. Un espai de formació i de trobada, debat i reflexió per al professorat d'estudis catalans de les universitats de l'exterior. La 27a edició organitzada a la Universitat de Vic, la 28a celebrada aquest juliol a la Universitat de Lleida, amb la participació d'un centenar de docents, que ha comptat amb presentacions, tallers i ponències a l'entorn d'activitats d'innovació docent i d'estratègies d'aprenentatge del català com a llengua estrangera. A càrrec de professorat especialitzat, tant d'universitats catalanes com de l'exterior, com també del mateix professorat de la xarxa universitària d'estudis catalans de l'exterior. De fet, aquest vessant de les jornades, més enllà de contribuir a cohesionar la tasca docent del professorat de la xarxa, contribueix a donar a conèixer la seva qualitat docent i pedagògica. I així es va poder evidenciar el quart simposi internacional sobre l'ensenyament del català que va tenir lloc a la Universitat de Vic entre el 4 i el 5 d'abril passats, en què van participar una quinzena de professors de català d'universitats de l'exterior. Des de fa 5 anys completen la formació continuada del professorat de la xarxa els cursos específics de català com a llengua estrangera que organitzem a les universitats de l'exterior en col·laboració amb els centres de llengües. El passat curs acadèmic, amb el curs de formació per al professorat del Centre i Est d'Europa, que va tenir lloc el novembre a l'ELTA de Budapest, i més recentment el curs de formació per al professorat de català d'Alemanya, Cultura estrangera a l'aula, pràctiques, reptes i materials didàctics, organitzat a la Universitat de Sarlandes. Gràcies per l'atenció i gaudim tot seguit de l'audiovisual que gira l'entorn de les 28enes Jornades Internacionals per a Professors de Català aquest juliol a la Universitat de Lleida, que vol transmetre el dinamisme i la professionalitat del professorat de llengua i cultura catalanes a les universitats de l'exterior i alhora els esforços de formació continuada que impulsem des de l'àrea de llengua i universitats de l'Institut Ramon Llull.
valorem moltíssim la feina que cadascun d'aquests professors fa, perquè en el fons cadascun d'ells no es limita només a l'ensenyament d'una llengua o a la transmissió d'uns coneixements sobre literatura, sinó que cadascun d'ells es converteix en una mena d'ambaixador d'ambaixador d'un país, d'una història, i això en els moments històrics que estem vivint té un plus de necessitat que fa que la feina d'aquests professors sigui realment molt i molt important. Bé, les Jornades Internacionals de Professors de Català són jornades que organitzem des de l'Institut Ramon Llull amb un doble objectiu. D'una banda, són jornades de formació indispensables per la formació de tot el professorat que tenim a les universitats de l'exterior. Penseu que estem parlant de més de 150 universitats a tot el món que imparteixen estudis catalans, estudis de llengua i cultura catalanes. Per tant, en aquestes jornades que reunim any rere any una mitjana d'un centenar de professors, de docents de llengua i cultura catalanes, són jornades eminentment de formació, de noves tècniques didàctiques, experiències docents que poden doncs, compartir amb tots els companys de la xarxa universitària. Però d'una altra banda, aquestes jornades també són jornades d'intercanvi, d'intercanvi d'experiències, intercanvi entre el col·lectiu de docents que treballen a l'exterior. Per tant, tenen aquest doble vessant. El govern de Catalunya pensa que per nosaltres són ambaixadors de primer nivell per fer dos actuacions que per nosaltres són claus. Per una part, donar a conèixer a les universitats punteres del món que el nostre sistema universitari vol estar present en el món, vol créixer, vol ser notat, i per altra, que aquestes persones que són observadors privilegiats a través de la docència que fan de la nostra llengua ens puguin inspirar en aquelles iniciatives que en aquestes universitats del món pensem que hem d'incorporar cap a casa nostra. Per tant, la internacionalització de les nostres universitats i la millor docència possible són elements en els quals aquestes figures ens poden ajudar enormement. És evident que la catalanitat de la nostra institució és la que la fa arrelar al territori. I des d'aquest punt de vista, la defensa d'una llengua no es fa només amb el número de gent que la parla, sinó sobretot també amb la seva fortalesa acadèmica, en ser una llengua de ciència, en ser una llengua d'alta cultura. I per això és absolutament necessari que les universitats protegeixin el català. Una felicitat i un honor defensar la nostra llengua. Coneixeré les experiències d'altres lectors i també coneixeré els lectors que tindré a prop meu a Grenoble en cas que poguéssim fer activitats compartides. Nosaltres allà estem sols i llavors aquí ens ajuntem tots i posem en comú totes les experiències que hem tingut al llarg del curs. I això penso que és molt positiu per aprendre dels companys. Són 4 dies a l'any i penso que és el moment per fer-ho perquè durant l'any no podem. Estic molt contenta d'aquesta feina i crec que aquesta oportunitat de trobar-nos com a professors de català aquí en aquestes jornades internacionals és una gran oportunitat per posar en comú doncs, les diferents experiències i poder aprendre uns de altres. És una bona oportunitat per a tots, per conèixer diversos aspectes de com s'ensenya la gramàtica o les noves tecnologies a classe, etc. La veritat és que avui dia amb les noves tecnologies és fàcil formar part d'algunes xarxes, com ara per exemple la xarxa de l'Institut Ramon Llull, el que passa que clar, és una xarxa virtual en molts casos, excepte aquests dies que hi ha una trobada més aquesta o d'altres que són trobades més reals. A partir de l'experiència que he tingut, doncs, quines mancances o quins problemes m'he enfrontat el dia a dia. Aleshores sempre hi ha algun taller que s'encabeix dins d'aquest problema que tu has tingut i aleshores et serveix per solucionar, per buscar una solució, diguem. Bueno, és un nou repte. Una persona no està mai preparada per a una cosa nova. Aleshores, és arribar, posar-se tota la il·lusió i adaptar-se i jo crec que sortirà bé. I
ser enriquidor. Signifiquen formació, aprenentatge amb professors molt competents i també, sobretot, amb la formació que altres companys ens ofereixen a partir de les seves experiències. Representem la llengua i la cultura catalanes doncs, arreu del món. No? És un privilegi poder formar part d'aquesta xarxa i, sobretot, en aquests moments històrics en els quals ens trobem. Bé, ho podem deixar aquí, Si us sembla bé, ho deixaríem aquí per no endarrerir més l'acte. Gràcies, Moltes gràcies, Andreu. Té la paraula tot seguit el senyor Ignasi Casadesús, secretari executiu de la xarxa Vives. Quan vulguis, Ignasi. Bon dia, doctor Resina, director de l'Institut Ramon Llull, director general de recerca de la Generalitat de Catalunya, vicepresidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, vicerrectors de les universitats de la xarxa, rector de la Universitat Ramon Llull, president, senyores i senyors. Bé, permeteu-me que no faci una memòria del curs acadèmic pel que fa a la xarxa Vives, sinó que faci una memòria breu, retrospectiva, dels 20 anys de la xarxa Vives, més que res perquè dimarts que ve fem 20 anys, per tant som molt joves, no tenim 20 anys, esperem que en puguem celebrar 20 anys més d'aquí, quan toqui. Per tant, des de la seva fundació l'any 94 a Morella, la xarxa Vives ha desenvolupat un treball interuniversitari a través d'un ampli catàleg de serveis en benefici del conjunt de la societat. Seguidament farem aquest repàs de les principals fites. L'any 95 la xarxa es va avançar al procés de Bolonya i va reunir amb la primera guia de cursos d'estiu la major oferta agregada de formació estiuenca d'Europa o Europa. D'aquesta manera les universitats dels territoris de parla catalana van ser pioneres a impulsar el reconeixement multilateral de crèdits, dels antics crèdits de lliure elecció. Quan la xarxa va complir 5 anys, l'any 99, es va signar un acord amb la Universitat d'Alacant per a la creació d'una biblioteca virtual Joan Lluís Vives, una eina clau per a la difusió en línia del patrimoni bibliogràfic en llengua catalana, un catàleg de referència d'obres clàssiques que avui compta ja amb vora de 3.000 registres. Dos anys després, el 2001, la xarxa va activar el portal de promoció i venda de llibre universitari, l'antic Neue. Aquesta eina, avui amb el nom d'e-book, continua incorporant més de 1.000 novetats editorials a l'any. Canviant d'àmbit, la cooperació al desenvolupament ha estat des del principi una de les branques de l'arbre de les relacions internacionals de la xarxa, per tant de les seves universitats. L'any 2000 va impulsar la reconstrucció del sistema universitari de Kosovo. Més recentment, entre el 2007 i el 2012, el programa Algèria Universitats va dinamitzar desenes d'accions de cooperació en docència, recerca i transferència amb la participació de 36 universitats d'ambdues ribes de la Mediterrània. D'altra banda, i d'acord amb el mateix esperit de Bolonya, des del 2005 la xarxa potencia les habilitats comunicatives dels estudiants i el treball en equip a través de la Lliga de Debat Universitari. Aquesta iniciativa es veu reforçada amb la incorporació des de l'any passat de la Lliga de Debat adreçada a estudiants de secundària i batxillerat per a treballar amb aquestes habilitats ja des de l'ensenyament preuniversitari. La comunicació té un paper important en una aliança multilateral com és la xarxa. Per això es va apostar ben d'hora, l'any 2001, per impulsar VilaWeb Universitats, el primer canal en línia de notícies universitàries en català, juntament amb VilaWeb. I l'any 2003, amb TV3, es va emetre la primera edició del programa Campus 33, un programa informatiu i de reportatges que van contribuir a divulgar al públic general l'actualitat de la regió universitària i els avanços de la recerca feta en el conjunt de la regió Vives. Una altra de les fites d'aquests 20 anys és, sens dubte, el programa transfronterer CulturPro, la primera iniciativa de la xarxa que va comptar amb el suport de la Unió Europea. Més de 1.000 professionals dels dos costats del Pirineu van rebre formació lingüística en català i en francès, reforçant els vincles entre els territoris del nord i del sud i afavorint la mobilitat amb una clara orientació professional. I precisament en l'àmbit de la mobilitat, en la nostra regió universitària, el programa DRAC n'és una peça clau. A partir d'un programa previ d'ajuts a la mobilitat d'estiu, la xarxa va reforçar-lo i ampliar-lo a més universitats de tot el territori, incorporant així mateix noves accions adreçades a incentivar els intercanvis entre el PDI, el PAS i els estudiants de doctorat. D'altra banda, la regió universitària Vives és una regió d'acollida
preferent per la mobilitat d'estudiantat internacional, que rep cada any més de 10.000 alumnes de tota Europa. Per això, durant anys, la xarxa va fer gestions per fer possibles que els estudiants Erasmus que triaven els nostres territoris puguin aprendre català. Des del 2010, l'objectiu va esdevenir realitat amb un projecte de gestió agrupada dels cursos intensius EILC, probablement l'únic a Europa. Pel que fa a la gestió agregada. L'any 2012, la xarxa va consolidar el Pla de Política Lingüística amb l'objectiu de bastir una estratègia coordinada entre totes les universitats que ha aportat, d'acord amb el que diu l'Institut d'Estudis Catalans, una extraordinària efectivitat en les polítiques de llengua al món universitari. Finalment, de fer esment de la xarxa de complicitats desenvolupada entorn a la institució i que es tradueix en les relacions i els plans d'actuació comuns amb institucions de referència com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, la Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles, Escola Valenciana, l'Institut Ramon Muntaner, el Lobby Fermet o l'Institut del Teatre, entre altres. Un dels darrers exemples ha estat el suport de la Fundació Banc de Sabadell a les activitats del 20è aniversari de la xarxa. A banda d'aquests resultats, cal destacar la vertebració d'un corredor mediterrani de coneixement, que representa un referent a nivell internacional, amb 4 universitats de la xarxa entre les 100 primeres del món en menys de 50 anys i amb 6 de les 8 universitats amb els millors indicadors de resultats i productivitat en l'àmbit de l'Estat espanyol, d'acord amb l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques i la Fundació BBVA. Una regió universitària amb campus d'excel·lència en 4 de les universitats membres, un pol d'excel·lència que concentra el 29% de les patents sol·licitades en participació universitària de l'Estat espanyol. Per tots aquests motius, al llarg d'aquest 2014, les universitats de la xarxa IPES celebrem el 20è aniversari a través d'un ampli programa commemoratiu que es desenvolupa en el transcurs de tot l'any arreu del territori. Un ventall de més de 25 activitats que inclou exposicions, jornades, tallers, teatre, cinema, concerts, competicions esportives i publicacions, i del qual forma part també aquest acte d'inauguració dels estudis catalans a les universitats de l'exterior. De fet, avui és l'acte institucional de cloenda de l'any, tot i que encara no hem acabat, perquè encara fins a desembre tenim activitats a Perpinyà, a Barcelona i a Morella. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ignasi. Té la paraula el senyor Àlex Susana, director de l'Institut Ramon Llull. Quan vulguis, Àlex. Sí, magnífic rector i distingides autoritats acadèmiques. A veure, no cal que us digui que per nosaltres és una autèntica satisfacció estar presents o coorganitzar amb la xarxa Vives d'Universitats un acte com el d'avui, perquè, com ha estat fet a càrrec del director de l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut, l'Andreu Bosch, això ens permet, per una banda, fer un balanç de tot el que ha estat la múltiple activitat duta a terme pel que fa a la projecció de la llengua i cultura catalanes a l'exterior, i de l'altra ens permet posar en valor el que per nosaltres és una autèntica, és a dir, és aquesta xarxa d'estudis catalans a l'exterior. Sovint falten fotografies de conjunt. Els professors que ensenyen a l'exterior, cadascú té una visió limitada a la seva feina, i per tant és en el moment en què te'n retires i agafes perspectiva que t'adones que aquesta és una xarxa que ha anat fent-se i creant-se en el decurs del temps, i diria, gosaria dir, que en aquests moments la xarxa d'estudis catalans a l'exterior està, probablement, podríem dir, més afinada que mai. Ha estat sotmesa, com ja s'ha explicat, a un intens procés de redefinició, empès o provocat en part també pel context econòmic, però en part també això ens ha permès d'alguna manera realment quedar-nos amb aquelles universitats que considerem estratègiques, tant des d'un punt de vista geogràfic com també universitats. Cal que les universitats demostrin la seva implicació pel que fa, diríem, la seva implicació econòmica, la seva implicació pel que fa al recorregut curricular dels alumnes, i en aquests moments jo crec que no és, diríem, gens triomfalista doncs creure que aquesta xarxa, hi ha poques llengües mitjanes, com ho és el català, que disposin d'una xarxa d'estudis a l'exterior com en disposem nosaltres. Això, si pensem
que, a més, l'Institut Ramon Llull, a diferència de la gran majoria d'instituts que tenen per objectiu la promoció de la seva llengua i cultura a l'exterior, l'Institut Ramon Llull no disposa de seus. Aquesta és una de les principals de seus a l'exterior. Disposa simplement de 4 delegacions. Aquesta és una de les principals diferències, però crec que això, en època de crisi, ens ha permès justament dedicar una major part del pressupost a els programes i no pas a l'estructura, com en canvi ha passat a la gran majoria d'instituts. No tenint seus, per nosaltres aquesta xarxa d'estudis catalans a l'exterior és d'una importància cabdal, perquè és a través d'aquests responsables acadèmics i dels professors que difonem a nivell universitari el coneixement de la llengua i cultures catalanes. Això per una banda. Per l'altra, si pensem que a més l'Institut s'ocupa també de la internacionalització de la literatura, jo crec que en aquests moments podem dir que tant pel que fa a la xarxa com pel que fa a la internacionalització de la literatura catalana estem, sens dubte, en el millor moment que hàgim viscut mai els nostres autors. Hem de pensar que durant aquests temps de crisi més d'un centenar d'autors han estat traduïts per en mercats estratègics, per editorials de primer nivell, per grans traductors. Aquesta feina ha estat progressivament posada en valor, com la dels professors que formen part d'aquesta xarxa, i per tant és doblement valuós que en un temps de crisi la matèria primera, és a dir, tant la llengua com la literatura catalana, hagin resultat tant i tant competitives. És en actes com els d'avui en què nosaltres justament podem posar en valor la importància de la xarxa, la importància també d'aquesta projecció de la literatura, i no només de la literatura, sinó també de la resta dels sectors que conformen la nostra cultura, i per tant, com a director de l'Institut Ramon Llull, no puc sinó agrair d'una banda a la xarxa Vives d'Universitats la seva permanent col·laboració amb l'Institut. Ens veiem, no diré cada setmana, però tot sovint, i també el rector de la Universitat de Girona, que alhora és el president de la xarxa Vives, la seva col·laboració que s'ha concretat, com ja s'ha explicat per l'Andreu, tant amb l'organització d'aquestes jornades internacionals, de les quals veiem aquest petit vídeo, com també del campus universitari. És gràcies a aquests programes complementaris que acabo d'esmentar que hem estat també capaços d'afinar aquesta xarxa fins a poder dir que està en un dels seus millors moments. Res més, jo sóc el primer que tinc ganes d'escoltar en Joan Ramon Resina. És un privilegi per tots nosaltres, crec, poder-lo tenir amb nosaltres. Com sabeu, és el responsable acadèmic dels estudis de llengua i cultura catalanes a una de les millors universitats nord-americanes, la de Stanford. És un dels assagistes amb una, diríem, acuïtat analítica de certs fenòmens que tant afecten a la ciutat, a la vocació, diríem, modernitzadora de Barcelona, com a l'obra o tendències de certs autors. Ara em deia fa poc que està treballant amb un assaig justament pensat pel públic nord-americà sobre a Josep Pla, tot coincidint amb la traducció a l'anglès per una gran editorial de Nova York de l'obra del Coen Gris. I per tant, res més, agrair-vos la vostra assistència i desitjar que la intervenció d'en Joan Ramon Resina sigui tot un èxit. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Àlex. Té la paraula el senyor Joan Ramon Resina, professor de la Universitat de Stanford, que pronunciarà la lliçó inaugural al català i la societat oberta. Quan vulgui, Joan Ramon. Magnífic rector, president de la xarxa Vives d'Universitats, doctor Sergi Bonet, director general de recerca de la Generalitat de Catalunya, el senyor Àlex Susana, director de l'Institut Ramon Llull, el doctor Andreu Bosch, director de l'àrea de llengua i universitats de l'Institut Ramon Llull, gràcies a tothom, al públic, per haver vingut aquest dematí. Si jo ara en aquest moment seguís el costum de les persones que m'han precedit en l'honor de donar aquesta lliçó inaugural i pronunciés, com potser s'esperava de mi, una conferència sobre literatura catalana, estaria assumint en ple segle XXI una idea molt del segle XIX. La idea que la literatura és l'estadi superior de la llengua i que l'estudi de la llengua aboca necessàriament el de la literatura. Aquesta convenció, de la qual
vivim encara, d'alguna manera, dels rèdits acumulats, els que són professors en departaments sovint encara anomenats de literatura o d'estudis literaris, crec que hauria de dir sincerament que aquesta convenció ja no se sosté. Entre els usos de la llengua hi ha efectivament la crítica literària o la història de la literatura, pràctica considerada essencial pels membres d'una petita comunitat minvant. Però de considerar la crítica un pilar cultural de primer ordre, a confondre-la amb un metallenguatge de l'espai cultural, jo diria que hi ha un bon tros. Ni la crítica ni el seu objecte, la literatura, poden reclamar ja a hores d'ara la centralitat en el sistema comunicatiu de l'idioma. I és per això que en algunes universitats, inclosa la de Stanford, no sols la lingüística, sinó també l'ensenyament de llengües, estan segregats dels estudis literaris, dels departaments mateixos de literatura, en departaments especialitzats en lingüística o en centres d'ensenyament de llengües. És a dir, considerats com activitats perfectament diferenciades, encara que siguin al voltant de l'idioma. De vegades, però, els ensenyants, els mestres de llengua, introdueixen textos literaris com a materials pedagògics i jo diria, em permeto avançar aquesta postura, evidentment discutible, que fent això fan un flac servei a la formació de la sensibilitat crítica de l'alumnat. La tendència a envair el terreny de la crítica dins de l'ensenyament de la llengua és d'autora d'un prejudici romàntic que feia de la literatura l'estadi superior de l'idioma, com he dit fa uns moments. Encara avui dia hi ha qui creu que si algú és capaç d'explicar l'ús del subjuntiu i les conjugacions dels verbs irregulars, doncs necessàriament també serà capaç d'explicar el caminant i el mur. En aquesta confusió de discursos es pot copsar la desorientació actual de les humanitats, visible la desorientació, entre altres coses, en la crisi de vocacions. Cada cop més, els humanistes ens comportem com si les caselles professionals que ocupem ja no ens fessin del tot el pes o no creguessin prou en la seva funció social. Ara no entraré, no és el moment, en la crisi de les humanitats, però sí que vull parlar d'allò que interessa particularment als estudis catalans, és a dir, la llengua. I vull fer-ho considerant-la en tota la seva amplitud, com a lloc on es verifica el coneixement i es constitueix el món, entenent per món la xarxa de relacions que som capaços d'establir i que sols esdevenen conscients dins de l'ordre simbòlic de la llengua. Si ens desempalleguem de la idea que la realitat va per un cantó i la llengua va per un altre, i que la llengua és una mena de guant en el qual agafem les coses emmotllant-les, això és, si deixem de creure en una veritat objectiva que la llengua descobriria de manera casual o intencional i que aleshores, un cop descoberta, traslladaria la consciència, si ens desapalleguem d'aquesta idea, comprendrem que no hi ha llengües més aptes que d'altres per encarrilar els nostres tractes amb la realitat. I amb això no vull pas dir que no hi hagi una realitat fora de la llengua, com alguns afirmen, sinó més aviat que la realitat que coneixem en el ple sentit de la paraula conèixer és una funció de la nostra forma d'actuar en el món. I els éssers humans actuem de maneres eminentment simbòliques. No hi ha cap ubicació extralingüística des de la qual hom pugui contemplar objectivament la realitat, com defensa Plató, el mateix mite de la caverna, i com encara suposen els que creuen que la ciència és aquest mirador privilegiat. Algú potser podria pensar que el que estic dient em remet al perspectivisme, allò que Ortega i Gasset explicava a les marqueses madrilenyes servint-se d'una taronja. Jo trauria l'objecte, els mostraria i diria, imitant a Ortega, que la posi com la posi, mai veuré la totalitat de la taronja. No veuré més que un fragment de l'esfera. Aquesta manera més aviat espectacular, no una mica cursi, per dir-ho també a la madrilenya, era una manera gràfica de contrastar la taronja absoluta, la taronja inassequible, amb la relativa a la posició de l'observador. No és això el que ara m'estic referint quan dic que no podem evadir-nos del llenguatge, sinó que, més aviat vull dir, que no té sentit distingir la realitat intrínseca de la seva aparença. Aquesta distinció, que és una distinció heretada dels grecs, i de fet refutada ja fa molt de temps per Hume, Kant hi insuflà
un nou alè filosòfic, la rescatar d'alguna manera, reproduint-la en la percepció d'un subjecte transcendent, incapaç, deia, d'accedir a la cosa en si, però, en canvi, capaç o obligat, d'alguna forma per l'estructura a priori de la consciència, de copsar el fenomen. De copsar el fenomen, és a dir, l'objecte capturat en la xarxa subjectiva de temps i espai i en les relacions causals amb els altres objectes. Ara bé, aquella cosa en si, la cosa en si kantiana, més o menys equivalent a la substantia aristotèlica, no és una dada empírica, sinó una hipòtesi de treball. Una, jo diria, estratagema teòric per retenir la idea absoluta que heretem encara del platonisme. És un acte de fe en la coincidència de que en algun lloc es podran trobar, en un lloc que és ahistòric i també un lloc sobrenatural o metafísic, un lloc on es podrien trobar i coincidir el subjecte real i una consciència absoluta. Però en la vida del dia a dia, la vida humana concreta, no hi ha un món essencial al qual es pugui accedir saltant pel damunt de la paraula. I si aquest món existeix, de fet, no té cap traducció al coneixement, per tant, no en podem parlar. És, aquest món seria, sempre suposant la seva existència, seria el reialme del silenci, aquell reialme que han assenyalat tots els místics de tots els temps. Al final del Tractatus Logico-Filosoficus, Wittgenstein diu, citaré textualment, les meves proposicions són aclaridores pel fet que aquell qui em comprèn acaba per reconèixer-les com mancades de sentit. Un cop ha ascendit a través d'elles, en elles, per damunt d'elles. I aleshores afegeix, ha de llançar l'escala, per dir-ho així, després d'haver-hi pujat fins al capdamunt. Ha de superar aquestes proposicions. Aleshores, veurà el món correctament. Bé, el Tractatus, Wittgenstein hi manté encara, no s'ha desempallegat, no s'ha desentès d'aquella visió, d'aquella divisió, més ben dit, entre el món del sentit d'una banda, el món del sentit que seria encara el de les proposicions de les ciències naturals i el món del silenci i de la visió més propi dels místics. D'aquest altre món, del món del silenci, reconeix que no se'n pot dir res i que pretendre descriure'l amb conceptes metafísics com ara la cosa en si kantiana és emprar signes buits de sentit. Bé, però potser aquesta divisió entre l'escala del llenguatge d'una banda, no?, de la qual un es desprèn quan ha arribat a una certa posició, i la comprensió muda d'altra banda, encara es degui al platonisme residual que es troba en el primer Wittgenstein. El Wittgenstein posterior deixarà de banda tot això. Plató considerava la lògica com un instrument també per enlairar-se fins a la contemplació de l'absolut. Parlant en rigor, de fet, no podem fer res més que enfilar-nos a l'escala, o sigui, alçar-nos una miqueta per sobre de la condició natural mitjançant el llenguatge. Aquest llenguatge, els mots, les paraules, és l'únic instrument de què disposem per fer més complexa i més eficaç també la nostra relació amb el món. En si, però, considerat en ell mateix, el llenguatge no és res, no és un objecte. Més ben dit, és una abstracció que ens remet a una multitud de llengües històriques. Ara parlo del llenguatge en el sentit en què Saussure parlava de la langue, és una abstracció, no la trobem enlloc. El que hi ha són llengües històriques concretes, algunes encara avui dia en actiu, d'altres ja mortes, ertes, i encara algunes completament desaparegudes, de les quals només podem tenir alguna referència històrica en textos antics, o bé podem inferir a partir de la comparació entre llengües conegudes, com és el cas, evidentment, del indoeuropeu. Cada una d'aquestes llengües històriques ha arribat fins on ha arribat el desenvolupament de la seva societat, fins que aquella societat es va fossilitzar o bé ha estat deglutida per altres de més adaptades a les condicions històriques prevalents. Però mentre una llengua és viva, una llengua viva es regenera constantment a partir de què? A partir dels propis recursos, posant-se al dia amb noves combinacions verbals a fi de redibuixar, redistribuir el cosmos que li és propi i el ventall de formes per abordar-lo, des de les mitologies fins a la física teòrica, passant per les tècniques, les arts, la religió, les lleis, etc. Una llengua, un idioma, no és un sistema providencialment forjat en correspondència amb la realitat i coextens amb el món. No és que
les llengües d'alguna manera gairebé màgica o metafísica estiguin ideades, estiguin pensades, calculades per correspondre estrictament amb la realitat. No. Que una llengua ho faci té a veure amb les necessitats experimentades pel grup humà que l'utilitza. I quan una llengua perd necessitat i comença a recular en relació amb l'activitat de les persones, aleshores és quan entra en decadència i pot, efectivament, acabar en el rigor de la mort, que és el cas del llatí. En canvi, mentre una llengua encara és capaç d'adaptar-se als estímuls que van evolucionant, aleshores aquella llengua, per definició, és viva. Ara, la idea de que hi ha llengües científicament útils i llengües científicament incapaces, per exemple, per transmetre les teories més avançades, això és un prejudici. Es basa en la confusió entre una codificació farcida de neologismes i adaptada a unes activitats concretes i la creença classista, o segons els casos racista, de que aquesta adaptabilitat d'una llengua determinada és solament privilegi d'unes poques llengües vernacles. Això no vol pas dir que les llengües siguin totes iguals o que puguin expressar les mateixes coses en tot moment. El català, per tornar ara per parlar del cas que s'interessa, el català encara avui no és prou plàstic per descriure certs matisos teòrics. Josep Pla es queixava repetidament d'haver de treballar amb una matèria lingüísticament poc pastada. Malgrat tot, Pla ens va deixar una llengua adaptada, força adaptada a la descripció d'un país per uns usuaris particulars, que serien o són els seus lectors, els lectors de Pla. És a dir, tot un sector de la societat que, d'una manera o d'una altra, troba que gaudeix de les relacions paisatgístiques, culinàries, menestrals, marineres, o les xafarderies locals, les meditacions casolanes i el pragmatisme sovint primari de Josep Pla. En tot això, l'autor empordanès vesteix un microcosmos d'un potent il·lusionisme i aconsegueix que un determinat tipus de lector tingui la impressió que la pròpia realitat se li fa més densa. Es pot dir que Pla va fer Catalunya. Potser la seva Catalunya ja ens comença a costar de reconèixer-la, oi? Però segueix sent perfectament invocable. I què vull dir amb la paraula invocable? Doncs, evidentment, no que la lectura ens reveli l'essència del país, sinó que les descripcions que en fa Pla competeixen amb les que, acumulant-se en el dia a dia de la conversa, de la reflexió, de l'experiència, conformen la idea que ens fem del país. Per això, conscient de la importància de la descripció en la constitució de la realitat fenomènica, Pla insistia en la primacia de l'adjectiu. La clau de l'escriptura per Pla era trobar l'adjectiu adequat. Aquest poder d'invocar que té la llengua, sigui a través de l'adjectiu o a través d'altres aspectes gramaticals de l'idioma, és important entendre que no suposa una particular facultat de representació. No és que alguna cosa anomenada la Catalunya real sigui present o més present en els llibres de Pla, o que l'autor la comuniqués d'una manera més precisa, més acurada, que posem per cas Josep Maria de Sagarra o Mercè Rodoreda. Fet, amb quin criteri podríem adjudicar la precisió de les representacions dels uns o dels altres? Potser algú diria, doncs, amb el criteri del realisme, i jo aleshores objectaria que el realisme és un criteri d'estil, és un comportament a l'interior de la llengua, no és un criteri d'objectivitat independent d'aquesta. Per tant, no serveix el realisme per adjudicar entre les diverses manifestacions de l'idioma per decidir quina és més fidel a una realitat extralingüística. Al capdavall, la realitat és incommensurable amb el llenguatge, o com deia el filòsof nord-americà Stanley Cavell, el món no es pot representar com el contingut empíric d'un concepte. Quan algú ens descobreix algun aspecte fins aleshores ignorat del món, no fa res més, però tampoc res de menys, que proposar-nos descripcions sorprenents, diferents de les habituals, d'aquelles a les quals estem acostumats. I és això, justament, el que fa Pla, i per això és un gran escriptor, és el que fa Pla amb els seus adjectius. Quan Pla diu que l'aire és, o era, del color d'ala de mosca,
L'adjectivació insòlita té molt a veure amb la impressió de veracitat que ens produeix, ens fa veure alguna cosa. En realitat, però, no és més veraç que dir que l'aire era llòbrec o obac, sinó que el que passa és que aquests termes, originalment metafòrics, han perdut la frescor original i, un cop dissecats en el diccionari, semblen fixats en un significat unívoc. I és per això que tenim a vegades la sensació de que les paraules volen dir coses molt establertes. Però això no vol pas dir que les descripcions resultin indiferents, que tant li faci dir que l'aire tenia el color d'ala de mosca o dir simplement que era un aire llòbrec. No vol dir, per exemple, que la fórmula de la velocitat de la llum i un poema dadaista tinguin una equivalència dins del llenguatge, que siguin discursos equivalents. O, per posar un cas més extrem, que el Mein Kampf de Hitler i l'Evangeli tinguin la mateixa incidència pel món jueu. En tot cas, sí que vol dir que les construccions verbals susciten més o menys credibilitat en la mesura que prenen en compte un nombre major o menor de variants discursives. En general, ens resulten més creïbles les que recolzen en el consens de la nostra comunitat interpretativa. Si estem més o menys d'acord, ho trobem que és absolutament convincent i adaptat a la naturalesa de les coses. Allò que fiscalitza l'adequació d'una descripció no és una veritat extralingüística, sinó l'existència de descripcions concurrents que cal contrastar. L'efecte de veritat depèn de moltes coses, però una de molt important és l'habilitat per integrar les descripcions concurrents en el propi discurs, ja sigui per recolzar-s'hi, és a dir, acceptar-les, o rebutjar-les. Llegim, o també parlem, a la llum d'altres textos, d'altres converses, de manies, de fílies o fòbies, de bocins d'informació, de memòries i fins i tot de dades residuals que venen o procedeixen d'experiències transferides, no viscudes de primera mà. Bé, en la idea del llenguatge que estic intentant exposar, segueixo la concepció dels pragmatistes, concretament les idees del professor ja difunt de la meva universitat, de Stanford University, Richard Rorty, mort l'any 2007, i un dels filòsofs nord-americans més importants del segle XX. Rorty, continuador i ampliador de les idees de John Dewey, defensa una idea instrumental del llenguatge. Segons ell, tota descripció de la realitat està al servei d'algun projecte. Mai parlem per parlar. Ho fem sempre, al servei de la vida. I si alguna cosa ens estimula o ens convenç, deia Rorty, és en funció de les nostres necessitats i dels nostres objectius. Una d'aquestes necessitats, i no justament la menor, és assolir una certa coherència entre les accions que emprenem i això reforça enormement la inclinació que tenim a acceptar descripcions de la realitat que no ens trastoquin, que no trastoquin la concepció que tenim del món i que per necessitat d'adaptació s'acosta molt a la que tendeix a dominar, a la que en aquests moments és més consensuada dintre de la nostra comunitat. La falera que tenim, que sentim d'adaptar-nos-hi en aquesta mena de doxa, no? d'opinió dominant, explica el predomini lingüístic dels llocs comuns. Aquests punts, els llocs comuns, són punts d'ancoratge. Aquests punts d'ancoratge comunitaris es repengen en el sobreentès, allò que no cal dir, allò que no es discuteix. Quan el sobreentès no agombola la comunicació, aleshores és quan el diàleg esdevé impossible, quan no ens entenem. No és que hi hagi discrepàncies, és que aleshores no hi ha ni tan sols un cap de pont de sentit per salvar la distància intersubjectiva. En un conegut assaig de la dècada dels anys 80, el professor nord-americà Stanley Fish, professor d'Humanitats, afirmava que el sentit dels textos el creen els lectors, governant-se per les regles que els vinculen a uns col·lectius que Fish anomenava comunitats interpretatives. La idea de comunitat interpretativa, per tant, limitada, és útil no sols per capir la manera de glossar els textos literaris que té cada escola interpretativa, sinó també per entendre la coexistència d'àmbits discursius aparentment incompatibles els uns amb els altres. Per exemple, l'àmbit de la ciència postdarwinista, postdarwiniana, i el de la religió, o el de la família i la política. Són àmbits que a vegades sembla, però que acostumen d'alguna manera a integrar-se amb una mateixa persona, no? Allò que semblaria potencialment no hibridable. Poso el cas, per exemple, de parelles conjugals, no? Que conviuen, tenen família, etc., s'entenen, evidentment, però que militen en partits polítics amb visions socials antagòniques. Tots en coneixem d'aquests.
L'explicació d'aquests fenòmens rau en la possibilitat de pertànyer simultàniament a comunitats interpretatives amb finalitats diferenciades. La ciència, per exemple, em serveix per entendre l'evolució de les espècies, parlem ara de Darwin, inclosa l'espècie a la qual jo pertanyo, espècie humana. D'altra banda, la religió, que està en conflicte molt sovint amb les teories evolutives, el moment en què l'accepto també em serveix per entendre l'evolució de les espècies, no? Per rebutjar la teoria de l'evolució de les espècies i per satisfer, per la seva banda, una necessitat diferent, radicalment diferent, que és la necessitat metafísica de supervivència. Allò que, segons Darwin, no passarà, perquè no hi ha una evolució en el sentit que Francesc Pujols, no, creia que ens porta de l'ésser humà a l'estadi de l'àngel. Totes dues formes discursives, tots dos mons interpretatius o comunitats interpretatives, són instruments d'una necessitat i no s'hi val a diferenciar-les per l'oposició entre racional i irracional. Doncs la racionalitat és una funció de fins i mitjans i no una característica intrínseca a l'objecte de coneixement. Bé, amb això no vull pas dir que jo accepti o abogui o s'escrigui cap forma d'escepticisme. Més aviat al contrari. Reconec que sempre estem immersos en alguna creença o en moltes creences simultàniament. Perquè som animals socials, som crèduls de mena i no podem viure sense fer confiança a una infinitat de coses que mai no podrem comprovar. Ara bé, això, el fet de viure necessàriament a partir de que els crítics de l'època de la Il·lustració en diria supersticions, això no ens impedeix avançar a força de reformar les creences. Les creences no són fixes, evolucionen també i s'adapten a mesura que les circumstàncies canvien i que les necessitats es van modificant. La ciència es corregeix a cada pas. La religió, tot i el pretès absolutisme dels seus principis, es transforma gradualment també per adaptar-se a la història. Les societats es transmuten contínuament com ho fan els estats, per més que la paraula estat impliqui una situació estacionària, és el que vol dir el terme. L'immobilisme dels estats no rau en cap llei natural ni en el providencialisme, sinó en la inèrcia de llenguatges generats en condicions, de fet, desaparegudes. Alguns d'aquests llenguatges pertanyen al gènere mític, d'altres pertanyen a la metafísica, la genealogia, la jurisprudència, la religió o, per què no, l'economisme. Tots ells són compostos metafòrics, enginyats per definir situacions sense precedent en el llenguatge habitual. Posant un exemple molt proper aquest any, el decret de Nova Planta, la Constitució imposada a Catalunya per Felip V, després de suprimir les Constitucions i les llibertats històriques del país. El mateix nom del decret, Nova Planta, era una expressió nova a la política legislativa del moment. Estava pensada per encabir-hi els nous usos que la política borbònica instal·lava per primer cop en la relació entre el Regne de Castella i el Principat de Catalunya. La nova planta, aquella nova planta, era una metàfora extreta del vocabulari de la construcció que implicava, i em perdonaran la referència més contemporània, implicava un ground zero, que era l'arrenada prèvia d'un bastiment anterior, no? Tota la part del barri del Born, que va ser arrenat a fi de construir damunt la ciutadella, la construcció militar feta damunt després de l'escombrament de les runes. Bé, amb el temps, les metàfores sorprenents en el seu moment inicial es van tornant familiars a mesura que es van desgastant, oi, com les monedes. Llavors és quan les metàfores es literalitzen. I aquella nova planta que suggeria l'assimilació traumàtica de Catalunya al règim de Castella, amb el temps ha donat pas, dins l'imaginari estatal, a una Catalunya essencial i metafísicament espanyola, des de sempre i per sempre. Ara, creure que una entitat política és un universal no és un error intel·lectual, o solament un error intel·lectual, sinó que és, sobretot, una determinació fallida d'una veritat comprovable. És una prova de fossilització social com ho és també l'encarcarament lingüístic. L'existència d'entitats universals és, jo diria, similar al problema dels àngels. Que en càpiguen 3 o 1 milió en el cap d'una agulla és una qüestió absurda. No perquè la resposta sigui o verdadera o falsa, sinó perquè no té cap incidència pràctica, excepte que algú la faci servir de pretext per imposar la seva voluntat amb violència. El llindar de la història
Espanya no era res més que una descripció generalitzada. Recordin, no? Algú, entre altres definicions, aquella de que Hispània volia dir la terra del conill. Una etimologia púniques, entre altres de proposades. Bé, aquest inici, no? Aquesta mena d'abstracció per definir una terra ignota, després fou elevada a metàfora d'un conjunt de pobles administrats per l'imperi romà, la Hispània o les Hispànies, no? La interior i la quiterior, eventualment esdevé un tauler de lluites polítiques entre territoris d'obediència feudal i per fi, i simplifico molt, esdevé una nació amb la sobirania compartida entre el poble i un monarca instal·lat en virtut de les lleis orgàniques d'un règim dictatorial de Franco. Arribats en aquest punt, la metàfora Espanya ha esdevingut granítica, com la Serra de Gredos, i tan opaca que es confon amb el paisatge. D'aquí ve que hi hagi persones que se senten dominades pel vertigen quan algú els qüestiona la naturalitat d'aquest rocam nacional. L'avantatge d'abandonar la postura literalista respecte del llenguatge és que permet reconèixer l'aspecte construït, merament aproximatiu, de termes com fets, realitat, naturalesa o subjecte, i aportar, o intentar-ho, si més no, aportar llenguatges alternatius que recomencin l'univers, que obrin noves possibilitats. El llibre del Gènesi assegura que Déu va crear el món anomenant-lo. No hi havia llum abans que la fes així cridant-la pel seu nom. I en fer l'home a la seva imatge va dotar-lo del poder d'anomenar les altres criatures. Gran privilegi. És un misteri com s'ho devia fer Adam per anomenar coses que no constaven encara en cap vocabulari. Però en fer-ho, el pare de la humanitat ultrapassà els límits de l'idioma que compartia amb la divinitat. Recordin que encara parlava amb Déu. I a partir d'aquí doncs comença a nombrar allò que l'envolta. És a dir, que ampliant el llenguatge, Adam va augmentar la creació. Va ser un suplement a la creació de la divinitat. El que val per a l'individu, encara que sigui mític, també val per a la societat. Un llenguatge clos, sistematitzat, que representaria els límits infranquejables de la consciència i que remet a un repertori finit de significats, implica una societat calcificada i escleròtica, en la qual les noves generacions només poden aspirar a repetir el model de relació existent. El pensador espanyol Miguel de Unamuno creia que aquest tipus de societat era la societat essencial. Ell en deia intrahistòria, tot distingint-la de la història contingent. Per ell, la important, la decisiva, era aquesta, aquesta història essencial. Unamuno idealitzava, de fet, la societat rural castellana de primeries del segle XX, una societat que començava a desertar el terròs quan ell s'enfrontava a la modernitat en una novel·la, de fet, tan reaccionària com Sant Manuel Bueno Màrtir. Una societat capaç d'abandonar la idea d'un telos, d'una finalitat humana o política concreta, i d'avançar humilment a base de provatures i d'adaptacions successives, és una societat oberta. D'una societat oberta, deia Rorty, no en coneixem la finalitat, no podem saber cap on va, ja que encara no posseïm el llenguatge necessari per definir-la. Tornant a paral·lelisme o exemples evangèlics, quan Jesús explicava la seva doctrina a les masses de Galilea, ho feia amb metàfores, no per comunicar el seu missatge de manera críptica, sinó perquè solament ell coneixia el significat de termes com el regne del cel. Els altres, els que l'escoltaven, desconeixedors de l'abast d'aquell llenguatge, només podien comprendre'l retrospectivament, un cop consumat el destí terrenal de Jesús i conformada la comunitat cristiana damunt la doctrina inspirada en el seu missatge. Això, diu Rorty, val per a qualsevol altre moviment social, no només pel cristianisme. No sabrem què fer-ne ni com utilitzar-lo mentre no arribem a copsar-ne la finalitat. En el mateix sentit, per nosaltres, ara és prematur demanar al moviment sobiranista català una formulació de l'Estat que pretén incoar. N'hi ha moltes de veus que diuen, ah, no, i la independència per a què? I vull un full de ruta i que m'ho diguin tot. Què passarà l'endemà? I hi ha gent que s'està trencant, no, el cap amb tota mena d'idees per intentar controlar i definir el que és, per definició, indefinible. I això per una raó que em sembla evident, i és que els catalans no tenim experiència en gestionar un Estat. Encara no sabem què fer-ne ni per a què serveix, la qual cosa tampoc no hauria de ser un obstacle per abordar-ho, de la mateixa manera que el fet d'ignorar què és una bicicleta no desqualifica ningú per aprendre a anar-hi.
El sentit del llenguatge estatal, d'un estat nou, no mimètic de l'estat que volem deixar enrere, es desenvolupa i es precisa a mesura que el sobiranisme va avançant. Metàfores com el procés, bastant pobra aquesta metàfora, per cert, o el dret a decidir, dignitat nacional, consulta o sobirania popular, contribueixen a redibuixar les condicions de pertinença a la comunitat política i revelen el caràcter de metàfores mortes del vocabulari polític precedent. Revelen aquests termes i d'altres que encara han d'arribar, revelen la literalitat de les estructures anteriors que es manifesta cruament en la conducta cada vegada més violenta dels que són presoners de llenguatges propis d'altres èpoques. Un cop descobrim com emprar els nous vocabularis, diu Rorty, podem explicar una història de progrés, mostrant com la literalització de certes metàfores, la seva adopció per la societat i la seva conversió en frases d'ús corrent han contribuït als avenços dels quals gaudim. Una societat oberta és capaç de vitalitzar el llenguatge assajant noves metàfores. La difusió de noves expressions, de nous llenguatges, acaba suscitant noves formes de conducta. És per això que el poeta romàntic anglès Shelley afirmava que els poetes són els legisladors no reconeguts del món. Aquesta frase, per cert, és molt citada i molt coneguda, però ho són menys conegudes les dues frases que la precedeixen i que encara en semblen més il·luminadores. Diu Shelley, els poetes són els hierofants d'una inspiració encara no copsada, els miralls de les ombres gegantines que el futur projecta sobre el present. Bé, jo crec que Shelley no insinua que el futur ja existeix en algun lloc objectivament i que projecta aquestes ombres, no? Que vindrien a ser una miqueta, no?, com les ombres projectades dintre de la caverna de Plató, que, com recorden tots, són projectades a partir d'aquelles veritats o aquelles finalitats que ja estan acabades i que són eternes. No és el cas de la visió de Shelley. La clau del que vol dir Shelley em sembla que estan tres mots, no? Quan ell diu inspiració no copsada. Aquests tres mots ens diuen que la inspiració ens ve d'alguna cosa que no es pot reduir ni a criteris de veritat, perquè no sabem què pot ser allò que tot just comença a despuntar en el llenguatge metafòric de la poesia o del poeta, ni tampoc ens dirigeix a criteris de realisme, ja que la inspiració no és encara assumible en el vocabulari corrent. Recordin, el poeta està en fase de construir les noves metàfores. Si fos reduïble a criteris de realisme, aleshores es podria parafrasejar, la poesia es podria, o el poema es podria parafrasejar en llenguatge literal i, per tant, les metàfores resultarien sobreres. Pura decoració, que és el que passa quan la poesia és de cartró. Shelley, que no era un poeta de cartró, era conscient de l'evolució metafòrica del llenguatge i coneixia la importància de renovar la llengua per als usos més nobles de la societat. Em sembla que val la pena citar-lo encara un cop per la sorprenent modernitat del seu pensament. El text de referència és, evidentment, per descomptat, el cèlebre assaig A Defense of Poetry, una defensa de la poesia, i el passatge diu això. El seu llenguatge, i es refereix al dels poetes, el seu llenguatge és vitalment metafòric. Això és, assenyala les relacions anteriorment inconcebudes de les coses i en perpetua la comprensió, fins que les paraules que les representen esdevenen amb el temps signes per designar parts o classes de pensaments en lloc d'imatges de pensaments integrals. Llavors, si no apareixen nous poetes per crear de vell nou les associacions que s'han dissociat d'aquesta manera, el llenguatge estarà mort per a tots els propòsits més nobles de les relacions humanes. Si aquest paràgraf encara avui ens fa una impressió tan aguda de modernitat, és perquè la seva visió contraintuïtiva en una època, en aquella època en què el classicisme havia convertit el poeta en un repetidor de formes prestigiades, aquesta visió és encara, d'alguna manera, la nostra. La línia de reflexió sobre la llengua en l'àmbit de l'acció que va des del romanticisme, passant per Emerson, Nietzsche, James, Wittgenstein i que arriba a Rorty, ens troba immersos en la tasca de reconèixer les relacions prèviament inconcebudes entre les coses i entre els conceptes que els poetes més inspirats han codificat en allò que Shelley anomena pensaments integrals. Es tracta de visions concretades en imatges lingüístiques,
en trops que d'antuvi poden semblar insòlids o estrafolaris, aire del color d'ala de mosca, i que ho són fins que en descobrim els usos possibles. El pragmatisme creu que el criteri final de la nostra relació amb el llenguatge és servir-nos-en per als nostres objectius. No hi hauria, en definitiva, criteris de veritat, segons els pragmatistes, segons Rorty, sinó que són criteris d'utilitat. Creiem allò que ens convé creure. Però d'això no s'ha de deduir una forma crassa d'utilitarisme. En determinades persones la conveniència pot ser altruista, i de fet ho és moltes vegades. La satisfacció, per exemple, intel·lectual o la satisfacció cordial que s'obté amb un descobriment científic o amb la consecució d'una obra artística i que lanifica el patiment d'altres persones o dona la pròpia vida, a vegades en els casos extrems i heroics, per salvar-ne d'altres. Tornant un cop més a la qüestió de la llengua catalana, si aquesta llengua constitueix una comunitat diferenciada, i subratllo el sí, no és perquè disposi naturalment d'una fonètica més eufònica que la de les parles veïnes, recordin els testimonis dels viatgers del segle XVIII i XIX que deien que els catalans lladraven, o sigui, no els agradava el so del català. Als catalans ens agrada més el so del català que el d'altres llengües, això és evidentment subjectiu. Les llengües, el que té d'importància és que les llengües socialitzen, i és així, pel fet que socialitzen, que generen fidelitat en els parlants. Parlar un idioma és una activitat incorporada al repertori de reflexos de la persona, com caminar o com anar en bicicleta, i alhora és també un compendi de les altres maneres d'actuar en el món. No diem mai exactament el mateix en llengües diferents, perquè la llengua no és un mitjà a través del qual accedim a una realitat objectiva, farcida ja de significats que trobem, sinó que és l'àmbit de la nostra socialització. La llengua és, com intuïa, de fet, bé, Prat de la Riba, és el fet diferencial, però ho és d'una manera encara més radical que la que suposa la diferència formal entre idiomes, entre una o altra llengua. És el fet diferencial per excel·lència, perquè és el fet del qual emergeixen totes les diferències. La manera de parlar és una manera d'estar en el món, una conducta, una hipòtesi existencial sobre la millor manera d'abordar-lo. I ensenyar la llengua no és, en cap cas, explicitar el mecanisme d'un sistema de símbols que corresponen bionívocament als símbols d'altres llengües, no? I per tant, tot el que es diu en una llengua és, en principi, traduïble a qualsevol altra llengua. Això no és veritat. És, més aviat, iniciar, ensenyar una llengua és iniciar l'aprenent en una manera de fer, de reaccionar, d'interrelacionar-se. És fer-lo partícip dels grans sobreentesos de la comunitat. La millor definició d'Estudis Catalans, i amb això acabo, seria, doncs, l'extensió participativa d'uns llocs comuns que en essència són hipòtesis de probabilitat sobre la reacció de l'interlocutor. Allò que permet confiar que la reacció serà més o menys la prevista o en expressió més nostrada, que la gent s'entengui. Alhora, però, convé dotar aquests estudis, els estudis de llengua catalana, d'una força prou desestabilitzadora per tal que la comunitat catalanoparlant no s'estanqui i que pugui adaptar-se a les necessitats que vagin sorgint amb el temps. En la mesura que les necessitats siguin assumides mimèticament, de forma passiva, la cultura catalana sempre anirà a remolc de les altres, de les veïnes, de les més fortes, i l'idioma continuarà sent una compilació de préstecs i d'adaptacions mediocres. I al contrari, si la llengua és capaç, o els parlants, parlar de la llengua és evidentment una abstracció, els que ja són parlants, si els parlants del català són capaços de recompondre el seu repertori d'accions a força de recrear el seu llegat lingüístic des de dintre del mateix llegat, amb el poder creatiu de la metàfora, aquesta cultura podria tornar a contribuir al progrés intel·lectual i moral de l'humanitat. Llavors, afirmaria la seva independència en l'únic àmbit que pot garantir-se a llarg termini. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, Joan Ramon. Té la paraula el senyor Josep Maria Martorell, director
General de Recerca de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, magnífic rector, senyor Susana, professor Resina. En primer lloc, agrair la seva lliçó, fins i tot m'ha permès anar subratllant algunes coses. Hi ha un moment quan diu allò de quan el sobreentès no agombola la comunicació, el diàleg esdevé impossible. Mira, són frases que en el moment actual tenen més vigència que mai, a més amb les interpretacions que vostès els hi vulguin donar. Jo el dia només compartit tres o quatre idees molt simples, perquè això és una inauguració de curs i per tant es tracta d'escoltar la lliçó inaugural i de compartir els bons resultats que abans ens han estat exposats. En primer lloc, agrair i felicitar la bona feina feta per les institucions que avui ens convoquen. Les xifres que l'Institut Ramon Llull ens ensenyava són bastant espectaculars. Fins i tot permet descobrir coses que un no sap. A mi se m'havia semblat un punt singular que els amics, el Joan Dausà i companyia, fessin tants concerts en certs països. I jo deia que hi ha d'haver-hi algú darrere que ho catalitza i que ho acompanya i que ho provoca. I efectivament avui he descobert que això és així. Per tant, agraïment i felicitacions per la bona feina, evidentment, a la xarxa per aquests 20 anys, que en aquests territoris nostres a nivell acadèmic fer 20 anys d'una cosa d'aquesta magnitud no és ni almenys una cosa menor. Un parell de tres idees molt bàsiques. La feina que fan les institucions que avui ens convoquen tenen moltes virtuts i jo em permetia destacar-ne un parell o tres, també una mica amb tot el que s'ha dit. Jo crec que una molt important és que li posa molt de sentit com a científic a un tema com la llengua, que de vegades sempre es veu envoltada de consideracions polítiques com no pot ser d'una altra manera, i em sembla que aquesta lliçó ens n'ha parlat. A mi amb aquest tema sempre m'agrada recordar una anècdota que no va de paraules i va de números, però també cadascú ve de l'àmbit de coneixement que ve. Expliquen que a finals del segle XIX un diputat de l'estat d'Indiana, als Estats Units, va proposar un projecte de llei que demanava aproximar el número pi a 3,2, davant la qual els acadèmics i científics de l'estat d'Indiana van considerar que no calia ni prestar-li atenció, perquè òbviament la raó la tenien ells i era que pi era un número irracional amb infinits decimals. La sorpresa va ser quan l'assemblea de l'estat d'Indiana va aprovar per unanimitat el projecte de llei amb un estupendo dictamen de la comissió d'ensenyament de l'assemblea d'Indiana animant a fer-ho, basat en tot un conjunt de raonaments sobre la incomoditat que és treballar amb un número infinit de decimals. La cosa és estrictament certa, però en fi, és el que és. En aquell moment tots els matemàtics de l'Estat es van posicionar ràpidament, van protestar enèrgicament i el Senat de l'Estat d'Indiana, que és la següent cambra legislativa, va decidir respectar els científics suspenent que no retirant el projecte de llei, i diuen, jo no m'he molestat a comprovar-ho, que avui en el llistat de lleis pendents de discussió i aprovació del Senat de l'Estat d'Indiana encara hi ha un projecte de llei que demana aproximar el número pi a 3,2. Per mi l'anècdota, que si voleu és més ben simpàtica, indica una cosa molt més profunda i és sempre aquesta tensió i aquestes temptacions entre la política i l'acadèmia, i en un tema com la llengua, com d'important és, quina és la virtut de l'Institut Ramon Llull i la xarxa Vives amb dues institucions, de donar-li gruix científic, acadèmic, tranquil, lluny d'històries polítiques en aquest tresor que és la llengua. I l'altra virtut, jo crec que n'hi ha moltes, però que potser m'agradaria assenyalar, és que al final els nostres territoris, que són diversos i variats, i així ha de ser, i està bé que així sigui, en el fons tots busquem també el nostre reconeixement, en alguns casos purament cultural, en d'altres casos més polítics, però previ al reconeixement ha d'haver-hi un coneixement. I bona part de les iniciatives i de les accions que avui se'ns han explicat ajuden a aquest coneixement que facilita i molt aquest reconeixement posterior, i per mi això és una virtut. Jo no em deixo destacar, allò com potser com un últim element, tot aquest paper tan important que fan tots aquests professors d'estudis catalans arreu del món. Crec que en el vídeo, no sé si el senyor Susana parlava d'ells com a petits ambaixadors, jo crec que això és així, i a més quan vas per algunes universitats d'aquestes, al cap de 10 minuts o un quart d'hora de conversa, el vicerrector de torna amb el que parles ja t'està parlant d'aquell professor o aquella professora o aquell lector o aquell doctorant que està fent estudis catalans en aquella universitat, i això et permet adonar-te del valor que té pels nostres territoris, per la nostra llengua, aquest paper de petits ambaixadors que aquests professors tenen. I posats a estirar una mica aquest fil, i és una cosa que, com a mínim, el nostre govern, a nivell del Principat, amb l'Institut de Ramon Llull, en volem començar a parlar una mica, és veure de quina manera les nostres institucions acadèmiques, les nostres universitats,
permeteu la paraula que queda molt malament, però ja m'entendreu, poden aprofitar-se més d'aquestes persones que estan a l'exterior, no? En el vídeo s'ha vist, tenen pinta de ser gent jove, acadèmicament formada, amb uns doctorats sòlids, que no només viuran uns anys fora i per tant tornen amb molt de valor, sinó que a més d'haver explicat el país i la llengua i els territoris i la cultura fora, a més vindran havent detectat moltes bones pràctiques i moltes maneres diferents de fer les coses, no? Doncs de quina manera, i ho faig partícip d'un debat conversa que tenim amb la gent de l'Institut Ramon Llull, de quina manera les nostres institucions acadèmiques poden encara aprofitar més el talent i el valor que implica tots aquests professors quan tornin aquí. Són aquestes dues o tres idees que volia compartir una mica en la meva intervenció. Jo només voldria acabar una mica com he començat, felicitant i agraint la feina tant de la xarxa Vives en aquest 20è aniversari com de l'Institut Ramon Llull. Em sembla que les xifres que s'han explicat són, malgrat les dificultats que tots estem patint de molts tipus, són molt espectaculars i cal felicitar-les i transmetre i donar tants ànims com sigui possible per aquest nou curs, perquè en el fons això és una inauguració de curs i com tota inauguració de curs, doncs s'ha d'acabar desitjant un bon curs i una molt bona feina. Moltes gràcies. Bé, senyores, senyors, aquest mes d'octubre té una gran importància simbòlica per la xarxa, atès que el proper dimarts, dia 28, com ens ha dit el secretari executiu, es compliran els primers 20 anys d'existència de la institució que ens agermana a tots. Fou el dia 28 d'octubre de 1994, justament a Morella, on 13 universitats, entre les quals hi havia la Universitat de Girona, van signar l'acte de constitució de la institució. En aquests anys, 8 universitats més s'han sumat a la xarxa, vertebrant una vertadera regió universitària internacional. La xarxa, de fet, és una suma de complicitats que abasta un teixit de relacions amb les institucions més rellevants del nostre territori, especialment en els àmbits de la llengua i de la cultura. En aquest sentit, estem molt satisfets del vincle sòlid que ens uneix amb l'Institut Ramon Llull, un vincle que s'ha traduït en un pla de treball col·laboratiu i de caràcter anual i del qual l'acte d'avui n'és un bon exemple. Però els protagonistes d'avui, de fet, ho són els membres de la xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior. Actualment, com s'ha indicat, més de 150 universitats de tot el món imparteixen docència de català a més de 6.000 estudiants. Són més de 100 universitats d'Europa, vora 40 Amèrica, 6 Àsia i una Oceania. Aquestes dades dibuixen un panorama enriquidor i són el millor estímul per als que creiem fermament en el paper del català com a vehicle d'expressió i de difusió de la cultura pròpia al món. És per això que vull acabar aquesta intervenció reiterant la voluntat de continuar eixamplant la línia de col·laboració oberta amb l'Institut Ramon Llull i vull també agrair molt especialment al professor Resina la seva lliçó inaugural i les seves reflexions sobre la situació actual del català en relació amb la societat oberta. Gràcies a tots i a totes i dono per inaugurat el curs acadèmic 2014-2015 dels estudis catalans a les universitats a l'exterior. Moltíssimes gràcies.